L'empresa d'origen manresà Satelliot i Comfon, proveïdor expert en serveis de la xarxa IPX, han tancat un acord que permetrà a més de 480 operadors mòbils virtuals de tot el món connectar-se amb un acord d'itinerància estàndard a la constel·lació de nanosatèl·lits 5G i OTNB de Satelliot. D'aquesta manera, els usuaris dels dispositius d'Internet of Things podran enviar i rebre dades 5G a qualsevol part del món, independentment de la targeta SIM que estiguin utilitzant, i directament des de les torres cel·lulars i la xarxa no terrestre de Satelliot. A més, podran obtenir connectivitat satel·lital 5G per un euro per dispositiu al mes amb el mateix aparell estàndard i una targeta SIM de l'operador de xarxa mòbil o l'operador de xarxa virtual mòbil que triïn. A partir del 2024, Satelliot donarà servei a una cartera de clients valorada en 1.000 milions d'euros, formada per més de 500 empreses de 30 països que van sol·licitar participar al programa d'adopció primerenca. Per al manresà Jaume Sampera, conseller delegat de Satelliot, l'associació amb Comfon és estratègica, ja que els permet oferir capacitats d'itinerància NB i OT sense fissures a nivell de tot el món.